Hola, nens i nenes. Avui el conte que us porto és el conte del gat amb botes. I diu així. Vet aquí que hi havia una vegada un moliner que tenia 3 fills, el fill gran, el fill mitjà i el fill petit. El moliner era molt vellet, i un dia es va morir i va deixar en testament una cosa per cada fill seu. El fill gran li va deixar el molí, el fill mitjà li va deixar un ase i el fill petit li va deixar un gat. Clar, el fill petit, quan va veure que li havia deixat un gat, doncs es sentia molt desgraciat. Va pensar que no sé què faré jo amb un gat. Però el gat era molt espavilat i de seguida li va dir en el fill petit: escolta'm, si em dones unes botes et faré ric. I el fill petit no en tenia res. Amb unes botes et faràs ric. Tu dona'm unes botes i ja veuràs com et faré ric. I sí, el fill petit li va donar unes botes. El gat se les va posar i se'n va anar. I el fill petit es va quedar allà. El gat, de seguida que va tenir les botes, va fer una trampa per caçar conills i en va caçar un. Va agafar el conill i el va portar al castell, allà on vivia el rei. Va entrar i va dir: porto un regal pel senyor rei. El rei li va dir que entrés i li va donar el conill que havia caçat, de part del marquès de Carabàs. Ah, molt bé, gràcies. I el gat se'n va anar. L'endemà va fer exactament el mateix. Va caçar un conill i se'n va anar a casa del rei i li va regalar, de part del marquès de Carabàs. I així durant tota una setmana, cada dia li portava un conill. Un dia va anar a dir-li al fill petit del moliner que se n'anés a banyar amb una bassa que hi havia a prop del camí. El fill del moliner no en tenia res, però li va fer cas, ja que no tenia res més a fer. Es va posar dins a la bassa despulladet, tal com va néixer. I el gat li va dir: tu espera't aquí, que jo ja et diré el que has de fer. I sí, al cap d'una estoneta va passar per allà la carrossa que portava el rei. I el gat es va posar al mig del camí i va començar: pareu! I la carrossa va parar. El rei de seguida el va conèixer i li va dir: què et passa, gat amb botes? Mira que han vingut uns lladres i li han robat la roba del meu amo, el marquès de Carabàs, i està aquí dins aquesta bassa i no pot sortir. El rei, de seguida que ho va saber, li va fer portar vestit. I els va vestir i el va pujar dalt de la carrossa i li va preguntar a veure on vivia, que l'acompanyaria fins a casa seva. El gat li va dir: viu en el castell de dalt de la muntanya. El rei va dir: el castell de dalt de la muntanya? Si em deien que hi vivia un gegant molt dolent. No. Ui, ja fa temps que no hi viu aquell gegant. Ara hi viu el marquès de Carabàs, el meu amo. Oi, amo? Li va dir al fill, i el fill petit doncs va dir: doncs sí, ell anava fent, li seguia la corda en el gat. Així que els hi va dir: vosaltres espereu-vos aquí, d'aquí una estoneta aneu ja cap al camí del castell, però deixeu-me primer passar a mi per avisar que arribeu. I el gat va passar davant i anava corrent, i quan trobava un pagès a la vora del camí els hi deia: quan passi la carrossa del rei, digueu que aquestes terres són del marquès de Carabàs. I els pagesos deien: però si és del gegant, que digueu que és del marquès de Carabàs o tornaré i us fumaré una tunda. I els pagesos deien: doncs ho direm. I quan passava la carrossa del rei, el rei preguntava: de qui són aquestes terres? I tots els pagesos deien: del marquès de Carabàs. Ah, molt bé. I el gat per davant de la carrossa, quan veia amb uns altres, per exemple, que portaven xais, els hi deien als pastors: pastors, si algú us pregunta de qui són aquests xais, digueu que són del marquès de Carabàs. I els pastors ho feien, i així va arribar fins al castell del gegant. Va picar les portes i li va sortir un gegantot dolent, amb una cara de dolent que feia aquell gegant. Què vols, gatot? Hola, és que vinc a veure si és veritat una cosa que m'han dit. I què t'han dit? Va dir el gegant. Que et podies convertir en qualsevol animal. I tant que ho puc fer. Doncs a veure, et pots convertir en lleó? I el gegant, amb un plis-plas, es va convertir en lleó.
Va fer el lleó. Oh, molt bé, però segur que no podràs fer una cosa que ara et diré. I el gegant, i tant que ho podré fer, què et penses? Jo sóc el millor de tots els mags. Ah, que no et pots convertir en ratolí. I tant que ho puc fer. I el gegant es va convertir en ratolí. Sí. I el gat també va veure el ratolí. Nyam! Se'l va menjar. I a la panxa del gat. Pobre gegant, ja no se'l va veure mai més. Esclar, s'havia menjat el gat. I en aquell precís moment que el gat es menjava el ratolí, arribava la carrossa del rei amb el fill del moliner, que ara era el marquès de Carabàs. I quan va arribar li va dir: benvingut, senyor rei, al castell del marquès de Carabàs. I el rei va quedar tan encantat que li va dir al marquès de Carabàs, que era el fill petit del moliner: i no et voldries pas casar amb la meva filla, tu que ets tan important? I el marquès de Carabàs va dir: doncs sí. I es van casar, perquè la noia de seguida se'n va enamorar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.